Ara aneu a Sitges amb els gegants. Ara som de la colla de la Batufa, però ara anem a ajudar els gegants d'Hospitalets i, com ja us he dit, anem a Sitges. I ara anem per al carrer tranquil·lament i anirem al cotxe i ja l'agafarem i després ja estarem a Sitges. Hola, ja estem a Sitges i estem a la platja de Sebastià. Allà n'hi ha un bar
quedat. Fins la propera. Fins la propera dels gegants.